La denominació d'origen Terra Alta ja ha acollit 770.000 quilos de raïm en les dues primeres setmanes de verema. Els pagesos han començat en les varietats blanques més primerenques, però en els últims dies ja treballen amb la garnatxa blanca, la varietat emblema de la comarca. El primer balanç d'aquesta campanya és d'una qualitat excel·lent, tot i que la producció ha caigut al voltant d'un 25%, una xifra que s'eleva més del 50% en algunes vinyes de secà. Això representarà una de les collites amb menys producció dels últims anys, quan no se superarà els 30 milions de quilos de raïm. El motiu d'aquesta davallada seria la sequera extrema que pateix la comarca, amb una mitjana de només 255 litres entre octubre de l'any passat i aquest mes d'agost, quan els últims anys era de 500 litres.